Demanem que pugi a l'escenari la Sílvia Molins, membre de la Junta de Cinemart. El premi millor pel curt d'animació d'aquest any és per Mix Match Sèries. Aquest és un curt que es ve d'Hongria i no han pogut venir aquí amb nosaltres aquesta nit, així que haurem d'enviar el premi cap allà, cap a casa seva. I ara veurem el premi, el curtmetratge Mix Match.